Hola, sóc l'Anton i us llegiré un fragment de la poesia Ginesta de Joan Maragall. La ginesta una altra vegada, la ginesta en tanta olor, és la meva enamorada que ve al temps de la calor. Per fer-li una abraçada he pujat dalt del serrat. De la primera vessada m'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que enarborava, feia un sol molt resplendent. La ginesta es regirava, furiosa al sol rient. Jo la prenc per la cintura. L'estisora van renou, desflorant tanta hermosura, fins que el cor me n'ha dit prou. Amb un vimet que creixia innocent a vora seu, ben estreta en un pom breu. Quan l'he tinguda lligada, m'he girat de cara al mar, m'he girat al mar de cara, que brillava com cristall. He aixecat el pom a l'aire i he arrencat a córrer avall.